Avui tenim dos cuiners convidats que ens faran un pastís de pernil dolç i formatge. Són la Vinyet i el Lluc, els nostres nets. Avui farem la clàssica recepta del pastís de pernil dolç i formatge. És tan fàcil que la poden fer els vostres nets. Coses del confinament. Per fer-ho necessitarem pernil dolç, pa de motlle, ou, un motlle tipus plum cake, formatge. Forrem el motllo de pernil dolç que sobresurti una mica per les parets. Suquem el pa de motlle a l'ou i el anem col·locant. Ara col·loquem el formatge sobre del pa de motlle i hi posem el pernil dolç a sobre. I així fins que s'ompli. Un cop tenim l'última capa de formatge, no hi posem més pernil dolç perquè ara, amb el pernil dolç sobrant, l'anem posant cap endins i així es va tapant completament. Un cop tot tapadet, el pintarem amb ou per sobre. Un cop pintat tot per amb ou, el posem al forn que hem tingut preescalfat amb 180 graus i el posem 20 minutets. Un cop refredat, ja tenim el nostre pastís de pernil dolç i formatge acabat. Bon profit!